Hola, què tal? Salutacions. Benvinguts a una nova edició del nostre espai de l'entrevista. Avui parlarem de medi ambient, de la importància de respectar el nostre entorn i ho farem amb una de les entitats més reconegudes a Cubelles i que ja fa una pila d'anys que treballa justament doncs, per protegir la flora i la fauna del municipi. Parlem amb Carles Ríos, el president, fundador, ànima mater de que fa una Cubelles. Carles, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. Bé, és ben cert, vull dir que ets una de les persones que ha estat sempre al començament. Però han intervingut molta gent des de que es va crear Fauna. A qui anaven? Quanta gent? Perquè hi ha gent que encara la identifica una miqueta amb la teva persona, perquè sou molts, és un equip de feina que ja fa anys que treballa. Hi ha hagut molta gent que ha treballat durant els primers anys, van treballar molta gent fins que van poder aconseguir doncs, des de Fauna doncs, de que el 2006... Es va crear, em sembla que sobre el 2003. El 2006 vam aconseguir, doncs, amb un bon equip de gent, doncs, que entrés doncs, a l'espai natural, entrés dintre de la xarxa Natura 2000. Uh-huh. En aquella època es van recollir unes 5.500 signatures, es van recollir, i bueno, es va fer una feina bastant... es va treballar molt perquè bueno, a l'època aquella aquí hi havia l'Ajuntament, no estava per la labor, no estava perquè aquell espai natural estigués dintre de la xarxa Natura 2000 i gràcies a tota aquesta gent i després al catedràtic de la Universitat de Lleida, l'Albert Galinsoga, que va ser el que es va fer doncs les al·legacions perquè poguéssim, per poder-les portar a Medi Natural a la Generalitat, perquè poguessin doncs, entrar dintre del que és la xarxa Natura 2000, que gràcies a tota aquesta gent i aquest catedràtic, doncs avui en dia es pot començar a treballar el que és, s'ha pogut començar a fer coses a el que és la desembocadura del Foix, que bueno, és un patrimoni del poble que crec que en pocs puestos de la comarca ho poden tindre. Uh-huh. I gràcies doncs, a tota aquesta gent, jo des d'aquí dono les gràcies a tothom que hi va col·laborar, perquè hi va haver molta gent que hi va col·laborar, eh? I bueno, gràcies a tot això doncs, bueno, tenim aquest espai que, bueno, que ara hi ha molta feina a fer. Eh? Uh-huh. Doncs ara de seguida també parlem doncs, dels diferents camps que toca Fauna Cubelles, perquè realment doncs, són moltes les activitats, els fronts que acostuma a obrir aquesta entitat, però recollint una miqueta l'essència del que ens estaves comentant, d'aquests inicis, doncs, tant amb aquest poder de convocatòria, amb aquesta reivindicació, aquests inicis de Fauna Cubelles, com dèiem, a Cubelles, ara, 16, 10, 13 anys després, hi ha prou consciència mediambiental? Home, jo crec que sí. El que passa és que on s'ha de conscienciar més que res amb el medi ambient doncs, d'aquesta part de lo que és la desembocadura del Foix és des de l'Ajuntament. L'Ajuntament és el que té que fer... bueno, ja sabem el problema que hi ha de les aigües fecals, que això és un problema molt greu que tenim, perquè bueno, a l'espai s'estan fent coses, però bueno, tenim el greu que aquella aigua està podrida. Vull dir, aquests dies passats vull dir, estava l'aigua negra. I des de l'Ajuntament doncs, bueno, es té que conscienciar que allò es té que no es pot permetre que un espai natural dintre de la xarxa Natura 2000 s'hi aboqui tota aquella porqueria. I és el problema que jo crec que tenim. I bueno, jo crec que a la llarga va passant temps, jo crec que s'hi anirà millorant, bueno, fins que a veure si podem aconseguir doncs, que allò sigui, que quan passis per allí, quan hagi plogut, que no vegis aquell olor i que, bueno, vista d'això, és que es fan unes visites guiades i que hi ha una quantitat d'aus que abans no hi eren i que crec bueno, que amb el temps, doncs, jo crec que serà un dels espais més visitats de Cubelles. Mm-hmm. Parlàvem d'això de les aus, que també va ser doncs, una iniciativa en el seu dia, ja fa uns anys, de Fauna Cubelles, d'intentar doncs, recuperar aquell espai, d'introduir doncs, algunes aus, sobretot es parlava dels ànecs. Amb el temps això també es va ordenar una miqueta, perquè hi va haver un moment que fins sí, i tot... Sí, semblava una granja. Semblava una granja, perquè a més amb moltes espècies que no eren pròpies de l'espai. Llavors vam tindre que des de que es van vindre doncs, aquells equip de biòlegs i després van vindre de la Universitat de Barcelona, que van ser els que van retirar totes aquelles
aquelles aus que hi havia, que no tocaven estar allà. Després nosaltres vam fer una tasca d'un any, quasi, d'informar, vam estar quasi cada cap de setmana informant doncs, a la gent, perquè clar, la gent al primer moment pues, deien que, oh, que allò estava millor com estava, i ara s'estan donant compte que no, que vull dir, el que toca és el que hi ha, vull dir, tot el tipus d'ànecs que hi ha algun bernat pescaire, hi ha fotxes, hi ha ampolles d'aigua, tot això, i bueno, i jo crec que amb el temps, doncs sí que pensem que és un espai molt reduït el que tenim, perquè, esclar, hi ha pisos banda i banda del riu i hi ha molta gent que, doncs, que... Però, bueno, ha anat millorant des de que es va cordonar tot el recinte, doncs sembla que no, que ha anat millorant. Vull dir, els col·legis, si van col·legis i tot això, se'ls hi pot informar i se'ls hi pot ensenyar. Bueno, jo crec que d'aquí uns quants anys, hem passat des del 2006 fins ara, sí que han passat uns quants anys, però bueno, va millorant. No, està clar que això tothom que conegui ni que sigui mínimament doncs, la tasca de Font de Cubelles, hi ha un tret denominador comú en tothom, que insistents ho sou, vull dir que treballeu... Sí, no, des de luego sí. I bueno, ara hi ha el tema que es faran unes obres, jo ho vull veure si això funcionarà o no funcionarà, això es veurà quan estiguin les obres fetes i quan la cosa, doncs, el que s'aboqui no sigui aigua contaminada. Perquè, bueno, una cosa és que no s'hi aboquin sòlids, perquè, bueno, ara si va un allà, tovalloles i porqueria en surt per tot arreu. Però si amb aquestes obres que volen fer resulta que els sòlids se quedaran amb aquestes, que faran aquestes espècies de basses grans soterrades, però després el líquid que va a parar al riu és aigua contaminada, tampoc no crec que... Jo hi tinc... Expliquem-ho, que és aquest sistema que se'n diu sistema vòrtex, que el que es treballa per solucionar-ho, com a mínim la teoria diu que el que fa és quan hi hagi aquestes grans vingudes d'aigua, en certa manera la centrifugui, per dir-ho d'alguna manera una mica més planera, llavors elimini o separi el sòlid, i aleshores se suposa que aboca el líquid amb unes condicions que l'Agència Catalana de l'Aigua entén que no són contaminants o que com a mínim... A veure, jo crec que el problema no està allà baix. El problema que hi ha no és d'allà baix. És el punt, diguem-ne, del pont de l'estació. El problema és la part d'aquí dalt del poble, que no hi ha separacions d'aigües fecals. Sí, la xarxa de clavegram és unitària. És unitària. I aleshores el que fa és que es col·lapsi aquestes bombes que hi ha al punt aquest del pont de l'estació. Una cosa és que la part antiga del poble, però i la part nova que s'ha fet, i la part de les escoles, i la part de la Rambla aquella d'allà dalt, perquè no es va fer al seu dia separacions d'aigües fecals. I per què els de Vilanova, per què envien a l'aigua tota barrejada també? Perquè Santa Maria diuen que sí que hi ha separacions d'aigües, però després quan a l'avinguda del Terme ho barregen tot, i tot va parar aquí baix. Jo ara faria una d'això. I si fos al revés? I si Cubelles enviés les aigües a Vilanova, què passaria? Perquè només va tindre que veure el dia que es va sobreixir fa dos anys al costat del Club Nàutic. El torrent de Santa Maria, sí. El torrent, que allò no eren aigües fecals, allò eren aigües de pluges que estaven en males condicions dintre d'aquells dipòsits. Però mira el merder que van arribar a fer, això els de Vilanova. Doncs ara jo hi invertiria, perquè reunions amb els de l'Ajuntament de Vilanova i el Consell Comarcal del Baix Penedès, que són els que porten el tema de la depuradora i tot això, n'hi han hagut i fa un munt d'anys que ho tenien que arreglar. I aquí jo crec que el problema ve fins que no es faci un estudi ben fet de lo que és el poble, de totes les aigües de pluja que es puguin recollir i que es portin o al riu o al torrent, que això es pot fer, i llavors jo crec que llavors sí que la cosa funciona. Mentre no es faci això, perquè bueno, ja veurem si les aigües que s'aboquen allí, si no són aigües fecals
En principi estem parlant que siguin solucions parcials fins que hi hagués algun dia aquesta gran obra. Són obres que, esclar... Costoses, molt costoses. Són costoses. Mm-hmm. Però, esclar, es té que començar a estudiar tot això. El que no podem fer és anar... Bueno, ara es gastarem, bueno, un milió no sé quant, que no passi el mateix que amb el tubo aquell del clavegaram de la Mota de Sant Pere. Perquè, ojo, la Mota de Sant Pere, això molta gent no ho sap, la Mota de Sant Pere, el clavegaram, creu el riu, el tubo creu el riu. Sí, sí, correcte. I llavors puja per l'altra banda fins a dalt, al costat de les bombes que hi ha al costat del pont de la via. I llavors torna a creuar el riu. Vull dir, fa una U, aquell tubo s'ha tingut que canviar tres vegades des de que es va posar. Un, que va quedar penjant allà fa molts anys, després es va canviar quan se va fer el pont nou, i després es va tornar a tindre que canviar, que és aquest que es cara va passa per sota del riu no sé quants metres, que va vindre un tipus de manera, que això va costar una fortuna, jo crec que va costar una fortuna. Vull dir que les coses, si no es fan ben fetes d'un bon principi, passa el que passa. I jo crec que a la llarga, amb el tema de les aigües fecals aquestes, es tornarem a trobar igual. A lo millor sí que quan caiguin, doncs com ara que cauen 15 litros i ja comença a sobreixir allò de mala manera, a lo millor sí que algú guanyarem. Vull dir, però quan hi hagi una pluja de 50 o 60 litros, jo crec que tornarà a sortir... No sortirà el sòlid, però sortirà l'aigua contaminada. Doncs llavors haurem d'estar molt, molt pendents i fets aquests anàlisis per comprovar que realment... Si veiem que continua sortint, Fauna tornarà a parlar. No, guanyarem com vaig estar un parell de mesos protestant i ensenyant el que passava al costat del pont de baix de tot, de les passeres, que no em van deixar posar al mig perquè deien que era un espai natural i em vaig tindre que posar a la zona de la petanca. Però bueno, jo soc molt... He corregut maratons i soc molt pesat. Molt insistent, com dèiem, molt d'insistència. Ha quedat clara doncs, aquesta qüestió, tota la tasca des de fa molts anys que du a terme Fauna Cubelles pel que fa doncs, a la protecció del medi ambient, sobretot aquest espai privilegiat que és la desembocadura del riu Foix, però parlem també d'altres línies d'actuació, perquè Fauna Cubelles també és molt coneguda per les seves caminades, que no acostumen a ser caminades gratuïtes, sinó que sempre hi ha un interès cultural i mediambiental també. Sí, home, normalment sí. Mira, la primera que vam fer, que devia ser el 2006, me sembla que va ser el 2006, quan la primera que vam fer va ser pel massís del Garraf. Vam anar pel Garraf, la primera que vam fer. Normalment, sempre, a veure, les caminades normalment es fan per llocs d'interès i bueno, hi ha el parc del Garraf, hi ha el parc del Foix, que també ho hem fet. Hem anat en llocs doncs, molt macos, que... cap a Núria, també, pujar des de Carals a Núria, que també és un espai molt, molt bonic. I, bueno, i després pues, bueno, hi ha les caminades, les que fem normalment, com és una de les més d'això, que és anar per la festa, bueno, és un acte de la festa major, encara que aquest any no hagi entrat a dintre de... Això dels mòbils és habitual, eh? Sí, això. La caminada que es fa de Cubelles com a Ruga, la nocturna, i després la que ara ha agafat molt de... que fa anys ja que ho fem, que és la caminada pels boscos de Cubelles, que aquesta també, aquest any, també va vindre molta gent, ve molta gent de la comarca, i, bueno, vam passar dels 200, quasi 250 vam ser. I algunes d'aquestes caminades, no sé si d'un any per l'altre, o quan passen 3 o 4 anys, es noten canvis en l'entorn, vull dir que... si ha canviat aquest camí, si ja comença a haver-hi una mica de pressió urbanística allà en alguna bueno, d'aquestes caminades? Aquestes que hem fet normalment no, vull dir, perquè... Bueno, ja són recorreguts, són consolidats. Ja, són, bueno, i la de pujar aquí, la que fem la nocturna, que pugem pel costat de Puig de Tiula, vull dir, sí que des de que vam començar fins ara, el camí està més marcat, bueno, perquè hi passa molta gent que corre, hi va molta gent doncs, que hi van caminant, i està el camí, jo crec que no està tan embrossat com estava. Està més, es pot passar millor. I, bueno, hem fet també la caminada, bueno, que nosaltres portem, no sé si 6 o 7 anys fent-ho, que és
Cubelles Montserrat, que aquest any hem fet el 30 aniversari, que, bueno, jo crec que aquest any es tenia que haver fet una mica d'homenatge doncs, als primers que ho van començar, com és el Ramon, el Josep Cuscó, vull dir, aquests, esclar, quan se va començar, vull dir, anàvem, no hi havia tanta gent, ara hi ve molta gent, perquè ve molta gent de la comarca. Després, també hi va haver durant 3 anys que ho van organitzar l'altra entitat que hi ha, els Amics del Castell. Els Amics del Castell ho van organitzar durant 3 anys, que el Rafa Ibáñez i després el Galvez de Vilanova que venia a donar-los. Doncs jo crec que aquest any, com als 30 anys, es tenia que haver fet o algun acte o haver fet alguna cosa amb homenatge a tota aquesta gent que van començar perquè, bueno, eren, avui en dia, doncs és diferent. Sí que l'Ajuntament va col·laborar perquè es va fer uns trofejos, i va col·laborar amb tot això. Però jo crec que es tenia que haver fet alguna cosa en homenatge a tota aquesta gent. Doncs, a més, avui en dia, és clar, ha canviat molt, perquè avui en dia tens que portar tota la gent assegurada. I avui en dia fauna tenim 2 seguros. Tenim un seguro de lo que és responsabilitat civil i després un que és per la gent que camina, pel grup de 50 o 60 persones que també estan assegurades, que és la companyia de l'Aliança. I a més, de la manera que avui en dia va tot, tens que anar amb un guia al davant, amb xalecos o un altre darrere, vull dir, perquè les normatives ho estan manant així. I un altre l'estar dintre de la FEC, doncs, bueno, més o menys es van dient de la manera que cada vegada ho estan complicant més, perquè arribarà un moment que per organitzar una caminada doncs tindràs que tindre un títol de guia o no sé què, tindràs que tindre haver fet uns cursets i de fer, perquè, però bueno, anem anant. Bueno, i després l'altra activitat que també fa molts anys que també la fem és el concurs de dibuix a la desembocadura del Foix. Bueno, que aquest any no s'ha fet, però no sabem per quin motiu no es va posar al programa de la Festa Major, no sabem què és el que va passar. Feia un munt d'anys. Penseu que Fauna, des de que organitza el concurs de dibuix, han passat uns 1.300 nens i nenes durant tots aquests anys. Es diu ràpid. Sí, home, fèiem un promig de entre 100, 90, 100, 100, el màxim que vam estar 120 nens i nenes. I, bueno, pues, a mi m'ha sabut molt de greu de no haver pogut fer, perquè, és clar, és una cosa que hi havia gent que trucava. Pues, clar, si no et surt el programa de la Festa Major, la meitat dels crios que venien era perquè sortia el programa. Clar, si no surt el programa, doncs potser haguessin presentat 30 o 40 nens, perquè, bueno, clar, sí que fas una mica de propaganda, però no és el mateix. Però, bueno, dintre de tot, doncs, bueno, anem treballant, fem tot el que podem, i, bueno, això de les entitats ja ho sabem, la gent un dia estan, després es cansen, van passant, a veure, però, bueno, nosaltres, mentre puguem, anirem tirant, i, bueno, i després perquè tenim la col·laboració doncs, amb això de les caminades del Ramon i la Maite, la carnisseria de Cal Ramon, que s'ajuden molt perquè ells doncs, apunten i tot això. Bueno, mentre jo ja li dic al Ramon, mentre tinguem, clar, aquest any ja farem 67, fins que puguem i anirem tirant, si no, bueno, tindrà que sortir gent més jove a veure si s'impliquen una mica. Anem fent una bona feina. I, bueno, i ara, el dia 20 del mes que ve, que és el pròxim que farem... Sí, aquí anaven, no? Les properes activitats. Sí, la propera és el dia 20 d'octubre, és anar al Santuari de la Mare de Déu del Foix. Que això hi ha molta gent que no ho coneix i és molt maca aquesta caminada. És, passem un tros del riu del Foix, les bassotes del Foix, que són uns tolls molt grans que hi ha al costat del riu. Això està per sobre de Vilafranca. I llavors pugem fins dalt a el que és el santuari aquest, que hi ha unes vistes de tot el Penedès molt maques.
I de baixada, és circular, de baixada passem per l'ermita del Foix, perquè hi ha el santuari i després hi ha l'ermita, que és una ermita petita, però bueno, es va per un corriol, és molt, per qui no ho coneix, doncs està molt bé. Aquesta hi anirem amb autocar, perquè hi sortirem d'aquí a les 7:30 de la parada del bus. Aquesta allà pel dia 20 d'octubre. El 20 d'octubre. Més cap a finals d'any, com sempre, doncs el pessebre... Sí, tot això ja està també programat. Bueno, i després la caminada que aquest any tenim que caminar a veure per lo de la TV3, lo de la Marató. La Marató, és veritat, Marató, que cada any col·labora. I després hi ha una que encara no sabem, que la vam tindre que suspendre perquè coincidia amb la de Montserrat. Aquesta... segurament que la traslladarem al mes de novembre, perquè volem anar des del Pont del Diable, l'Arqueducte del Diable, abans d'arribar a Tarragona, sí, a Tarragona, es pot anar per l'autopista, i llavors travessar per sobre de l'Arqueducte i llavors tornar en direcció a Altafulla. I vas tot pels camins, pels boscos de Tarragona, que es diu. Aquesta és molt bonica i no hi ha gaire pujada, és tot bastant planer, i crec que, bueno, que jo crec que la gent, si venen, jo crec que els hi agradarà força. Doncs que tothom estigui a la White, sempre hi ha molts cartells pel poble. Sí, quan... cartells, jo no me'n canso de posar. Ja. Sempre hi ha molts cartells, a més també hi ha un Facebook, sí. Hi ha un Facebook, hi ha un compte d'Instagram també de Fauna Cubelles. El Carles Rius, que també té el seu espai a Ràdio Cubelles els dimarts, sí, també, per anar amb el Cubelles a les 10, amb el Lluís Villanueva. Vaig aixecar una mica. I per tant, doncs, qualsevol que vulgui tenir més informació al voltant doncs, de les activitats de fauna, que sàpiga doncs, que a través d'aquestes xarxes i d'aquests canals en pot estar perfectament informat. El que dèiem, sí. Carles Rius, president de Fauna Cubelles, moltíssimes gràcies. Bueno, gràcies a vosaltres per haver... Doncs això que... Bueno, feia... Jo crec que... almenys reconeix, donar-los una miqueta d'això, aquesta gent que van començar a organitzar el Cubelles Montserrat, perquè és una cosa que... Amb el Ramon Gómez, jo cusco, com dèiem abans, i tant que sí. Que, i, bueno, i després bueno, també hi va haver l'entitat, que també va col·laborar durant 3 anys, que també jo crec que nosaltres vam fer el 25 aniversari, que llavors es va costar molt, sí que va col·laborar la Generalitat, que va regalar 600 samarretes, però per organitzar el del 25 aniversari, un any vam tindre que estar en contacte amb Montserrat, i llavors va vindre un representant de la Generalitat, vam arribar a pujar 500 persones, hi havia tots els balls populars, hi havia la coral, però esclar, aquest any, amb 30 anys, Costa, això. Sí, ja. Doncs encara que costi, veiem que doncs, aquest teixit social, associatiu de Cubelles tan potent... Sí, bueno, si entre Valtros i la ràdio i l'Ajuntament doncs, va donant un cop de mà, doncs que la gent hi vulgui col·laborar, doncs jo crec que podem fer moltes més activitats. Doncs que no quedi per part nostra. El que dèiem, Carles Rius, president de Fauna Cubelles, sí, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a Valtros. I fins aquí aquesta nova edició del nostre espai de l'entrevista. Ens retrobem ben aviat amb nous protagonistes. A reveure.